La següent interpel·lació és sobre les polítiques de seguretat ciutadana, ordre públic i gestió de la pobresa. La presenta el grup mixt i té la paraula la senyora Isabel Vallet. Bé, bona tarda. Aquesta interpel·lació, com algú li ha sobtat, porta en el títol, a més de la seguretat ciutadana i l'ordre públic, estem acostumats a tractar-ho de manera igual, la gestió de la pobresa com una de les finalitats que tenen aquestes concepcions que s'han fet al voltant de l'ús de l'aparell o del monopoli punitiu de l'Estat, via penal o via administrativa. Aquesta interpel·lació s'ha de llegir com una interpel·lació de mínims, de defensa, és a dir, una interpel·lació de resposta a uns canvis accelerats en els últims temps i que s'estan llegint en clau de, com he dit abans, reprimir o gestionar la pobresa via monopoli de força de l'Estat, cosa que nosaltres entenem que no pot passar. Jo crec que és evident, i després de la interpel·lació anterior encara ho és més, que les polítiques d'austeritat no han servit per a millorar la situació global de l'economia, no ens estan servint a les classes populars per a poder, ni que sigui, prefixar-nos un futur, veure com podem sortir d'aquesta situació que estem vivint. Jo crec que no ho diem nosaltres només, podríem anar a acudir als Premis Nobel d'Economia que ja parlen precisament d'això. Ells comenten que les polítiques d'austeritat han servit per agreujar les condicions de l'economia i a més estan respectant o a més estan fent servei a uns interessos establerts que bàsicament són els dels creditors rics. En aquesta tessitura, en aquest agreujament de la situació econòmica i la persistència també de seguir amb les mateixes receptes que ens han generat les condicions que ens han portat fins aquí, doncs veiem que el panorama, la foto, és unes polítiques que retallen els serveis públics, ja s'ha parlat abans, amb l'educació, s'ha parlat amb la sanitat, una política de dèficit zero imposada per la Unió Europea i complida a bon grat per l'estat espanyol i les comunitats autònomes, en aquest cas aquesta, la flexibilització dels drets dels treballadors via reforma laboral, la precarització de les condicions de vida de moltes, l'encariment de la vida, la reforma de les pensions, la manca d'accés a l'habitatge en condicions dignes, en fi, una sèrie de circumstàncies que generen unes condicions objectives que situen a les classes populars en un moment d'asfíxia i que també estan augmentant el malestar social i a més situant aquestes dades, com deia, en dos aspectes molt clars. La primera és l'augment de l'empresonament, l'augment de la xifra de gent empresonada, que no és més gran que el d'altres anys, al contrari, està baixant, però que en tot cas situa a Catalunya com el quart país per darrere de l'estat espanyol, amb més població reclusa, i on els delictes, bàsicament el 41% de delictes més comuns són contra el patrimoni i l'ordre socioeconòmic, cosa que ens hauria de fer pensar una mica davant de què s'està reaccionant i com, i l'augment de la repressió sancionadora administrativa traduïda en l'augment de multes via ordenances de civisme i sobre el qual la síndica de Barcelona, per posar un exemple, ja alertava la setmana passada, o feia un mes em sembla, i parlava, a més, de manera bastant clara, deia: considero abusiu el règim de sancions que s'apliquen respecte a alguns aspectes recollits en la norma. Feia esment a la gent sense sostre i a la gent en condicions d'exclusió social. Bé, i és que, no ho diem nosaltres tampoc, alguns criminòlegs diuen, i cada cop més, que quan menys polítiques socials s'apliquen, més força s'ha d'exercir, més polítiques repressives i penals s'han d'exercir per a poder intentar perpetuar el sistema. I totes les dades, a més, ho demostren. Via les últimes reformes espanyoles, via ordenances de civisme i lleis òmnibus, s'ha pogut d'alguna manera palpar quina és la visió que volem donar-li a la repressió, adoptant, com deia abans, funcions que no li pertoquen, com és la de la gestió de la pobresa. Diuen també dos autors que el capitalisme ja no és un mode de producció sinó que és un mode de poder i està aconseguint que
amb aquest aparell repressiu que augmenta les tipificacions, que les fa més greus, que coses que no eren considerades lesives passen a ser lesives, doncs perpetua, com he dit, aquest sistema i el preserva de tot allò que li pugui molestar. Què molesta el sistema? Què està molestant ara? Molesten els aturats, molesten les treballadores i els treballadors precaris, molesta la dissidència política, molesta la gent sense sostre, molesta tot allò que embruti aquesta visió idíl·lica d'un model que no ens serveix a la majoria i que, entre altres coses, ens situa com a enemics. La teoria dels enemics socials està també molt desenvolupada, jo no vaig a parlar d'ella, però bàsicament identifica aquests enemics amb les classes subalternes, que som la classe treballadora i les classes populars. I quina és la resposta d'alguna manera que arriba via administrativa? Jo crec que exemples sobre la taula ara molt clars tenim tres. La primera és la llei espanyola de seguretat ciutadana. És, entre altres coses, una aberració jurídica. Jo no m'estendré a parlar de massa detalls jurídics, però sí sobre 4 aspectes que crec que la delimiten. El tema de la repressió total i absoluta de la protesta i de qualsevol sortida de to que es consideri a l'espai públic, amb multes fins a 600.000 euros, cosa que és totalment desproporcionat i ridícul. Es reforça també la discrecionalitat i la impunitat policial amb la possibilitat de retenir en una comissaria sense detenció. A més, s'afegeixen el que d'alguna manera denota el decrèpit estat de l'estat espanyol, les ofenses a Espanya com a altres sancions administratives, ofenses a Espanya que no sabrem què voldran dir, però que en tot cas segur que ens acaben esquitxant, i bàsicament el sistema se blinda d'aquest estat de descrèdit de la política professional. Un altre exemple, a més de la llei de seguretat ciutadana sobre la taula, les diferents ordenances municipals que sancionen conductes tan disperses entre si com la venda ambulant i la mendicitat o com el soroll i les escombraries a la via pública. I la tercera pràctica o el tercer exemple, que també és ben real i ben present, és quina és la pràctica del Departament d'Interior bàsicament per a l'aplicació d'aquestes lleis de seguretat ciutadana, bàsicament respecte a les polítiques de l'ordre públic i bàsicament respecte a les polítiques de gestió de la pobresa. Avui no seria el dia de parlar dels fitxers polítics policials, però com diuen, a ver los ailos, i tot i ser el fantasma de tots els consellers d'Interior, des del nostre punt de vista algun dia s'hauran de donar explicacions sobre aquests fitxers policials, però no només dels fitxers policials, sinó de com d'alguna manera estan aplicant aquestes lleis, com he dit, amb un biaix clarament estudiat i clarament fonamentat en què allò que no li interessa, allò que no els interessa, de seguida és localitzat i de seguida és d'alguna manera reprimit via normalment sanció administrativa, perquè no tenen prou amb no generar condicions suficients per a que puguem tindre una vida digna, sinó que ara, a més, ho pagarem amb les nostres multes i a les xifres em remeto del creixement de multes exponencial i, a més, sabent que ara mateix una sanció econòmica en el context socioeconòmic que estem vivint és una eina, a més de classista, totalment gravosa per a les classes populars. En aquest sentit també volem referir-nos a les taxes judicials perquè podrà dir, això no és competència meva, és competència del senyor Gordó. En aquest sentit ens referim perquè sabem que s'estan posant multes, sabent que aquelles multes després no prosperaran i el que finalment es busca és el pagament de la taxa judicial per accedir-hi al recurs, cosa que poden fer molts pocs i que situa, per tant, la imposició de la multa en una lògica totalment perversa, que si no pots pagar-te la taxa judicial no pots recórrer. I tenim el cas concret, alguns casos concrets, bàsicament el de 114 multes que s'hauran d'alguna manera de retirar, i aquí després li passaré la sentència per a que el Departament d'Interior pugui rectificar d'aquelles multes, on un jutjat ja els ha condemnat no només a que les retiren, sinó a pagar les costes judicials. Bé, finalment és un crit, com deia, de resposta, de dir aquest panorama que s'està configurant amb la llei de seguretat ciutadana, amb les diferents ordenances i bàsicament amb unes pràctiques que entenem que no són les que toquen en aquest moment, ens criden a dir que s'ha d'aturar aquesta actitud, que no pot ser que amb les xifres de pobresa creixent que tenim vulguin generar aquestes condicions de militarització de l'espai públic, que no és normal i que, a més, s'ha de fer un fre d'emergència a aquesta situació i entenem que depurar responsabilitats, no només per al tema de la pobresa, sinó per al control de l'espai públic, que al final
finalment el conceben el podran fer servir tots aquells que el puguin pagar, deixant exclosos a moltíssima altra gent. Doncs bé, bàsicament la reflexió final i després en la rèplica insisteixo sobre altres aspectes seria dir quina és l'actitud del Departament en l'aplicació d'aquesta normativa i per què s'estan repetint pràctiques que entenem que no són justes i que en tot cas s'han de rectificar via d'ofici, com he dit, no només per les 113 persones multades, sinó per aquesta actitud de criminalització de la pobresa. Té la paraula l'honorable senyor Ramon Espadaler, conseller d'Interior. Moltes gràcies, senyora presidenta. Senyora diputada, certament comentàvem amb el conseller d'Economia un punt de perplexitat pel títol que posava en una mateixa interpel·lació les polítiques de seguretat ciutadana, l'ordre públic i de gestió de la pobresa. La primera qüestió que li haig de dir és que el govern de la Generalitat, aquest govern, ni els que l'han precedit, ha gestionat la pobresa des de la perspectiva policial. La pobresa es gestiona des de l'intent, a vegades més reeixit, a vegades menys reeixit, de creació d'oportunitats, de creació de riquesa i de repartiment d'aquesta riquesa, per tant, en molts altres instruments. Per tant, jo estic lluny del plantejament que fa vostè. Ha expressat alguns conceptes com a mode de producció, que feia temps que jo des que estic a la facultat d'Història fa uns anys, no li diré pas quants, i aquests canvis, jo estic lluny d'aquesta manera que té vostè d'aproximar-se a la realitat, que evidentment, com no pot ser d'altra manera, la respecto, però no en comparteixo pràcticament res. Jo sí que li puc explicar i li vull explicar quina és la manera com nosaltres gestionem les qüestions que tenen a veure amb l'ordre públic, amb la seguretat ciutadana. Vostè ha parlat més d'ordre públic i quina és, que crec que també és d'interès del seu grup i del conjunt de la cambra, perquè d'altres vegades hem tingut oportunitat de parlar-ne, quina és la nostra visió en relació a la llei de seguretat, el projecte de llei de seguretat ciutadana que en aquests moments tenim sobre la taula, que ha presentat el govern central a través del Ministeri de l'Interior. En una interpel·lació d'un altre grup parlamentari ben diferent, per cert, des d'una perspectiva diametralment oposada a la seva, que també plasmaven exactament el contrari que ara vostè diu i retreu en el govern de la Generalitat, la qual cosa deu voler dir que estem en un cert espai de moderació central. Els deia en una interpel·lació que nosaltres, més que parlar de desordre, llavors es deia públic, ens agrada parlar d'ordre públic, que aquest intentem, i moltes vegades ho aconseguim, d'altres vegades no ens en sortim, posar les coses senzilles, perquè allò que a vostès els preocupa, i a nosaltres també com a govern de la Generalitat, que és l'expressió, el dret a la manifestació, que és un dret fonamental i com a tal s'ha d'entendre i s'ha de preservar, es pugui practicar a casa nostra amb tota normalitat. I perquè això sigui així requerim de gestions prèvies, gestions durant el que són estrictament les manifestacions i reflexions i tot el que s'escaigui a posteriori d'aquestes manifestacions, perquè sempre hi ha aquest abans, aquest durant particularment més complex i aquest després. I al respecte sí que li volia aprofitar l'avinentesa per donar-li algunes dades i compartir o no, o fer, si més no en veu alta, algunes reflexions. D'entrada, nosaltres concebem l'espai públic com un espai essencialment democràtic, un espai essencialment d'intercanvi, un espai per la convivència. I per això el conceptuem també, quan hi ha manifestacions a l'espai públic, i els operatius que fem, com la necessitat de preservar aquesta llibertat de manifestació, que hem de preservar d'una manera conseqüent, en tant que dret fonamental que és, però també la resta de drets dels altres ciutadans, de la mobilitat fins a altres, i també molt particularment ser capaços de contenir allò que estic segur que ni vostès, ni nosaltres, ni cap grup d'aquesta cambra empara, que són les expressions violentes que es produeixen en el si, en moltes vegades, d'aquestes manifestacions. Aleshores, què fem per gestionar aquest espai públic, aquest dret a la manifestació, aquests drets fonamentals? Doncs en aquest sentit li voldria donar algunes dades positives. Posem les coses fàcils perquè la gent que té la intenció de manifestar-se, i certament amb això sí que té raó vostè, que els moments difícils econòmicament, socialment, generen més expressions de manifestacions a l'espai públic, amb això té tota la raó, intentem que aquestes siguin comunicades
I la comunicació d'una manifestació de l'espai públic no és només, que també, un simple acte administratiu. És allò que permet una gestió correcta, que permet a qui té l'interès de democràticament expressar-se a la via pública ho pugui fer i permet també conciliar el dret d'aquestes persones amb el dret dels altres usuaris en qualitat d'igualtat d'aquest espai públic, des de la perspectiva de la mobilitat i ja no diguem, evidentment, des de la perspectiva de la preservació dels béns materials i dels béns públics. I per tant hem donat molt la importància i hem accentuat la necessitat d'aproximar-nos a tot tipus de col·lectius que fan ús de l'espai públic per tal que les manifestacions siguin comunicades. I en aquest sentit hem avançat. L'any 2012 a Catalunya van haver 6.862 manifestacions, de les quals només el 48%, és a dir, menys de la meitat, van ser comunicades. I això té conseqüències d'ordre pràctic. Tenir la comunicació i el coneixement permet a la policia emparar aquesta manifestació i corregir aquells itineraris que puguin derivar en problemes no desitjables, no tolerables, i permet fer aquesta gestió correcta. 2012, 6.862 manifestacions, el 48% comunicades, la resta no. 2013, 10.673 manifestacions, és a dir, una situació de tensió, d'un punt de crispació, aflora en forma moltes vegades de manifestació, per tant, que estan creixent, el 71% comunicades. En aquest sentit hem avançat, i hem avançat en positiu. I d'aquestes comunicacions de les manifestacions se'n desprèn una segona derivada que també li voldria donar una dada que em sembla positiva. El 96% d'aquestes manifestacions que van estar comunicades en l'any 2013, d'aquestes 10.673, el 96% es van desenvolupar amb la més absoluta normalitat i només el 4% van rebre algun tipus d'indicació que va ser molt majoritàriament, llevat d'un cas puntual acceptat pels participants, pels convocants, de canvis d'itineraris o, en alguns casos, fins i tot de prohibicions. I l'única prohibició que l'any passat va arribar, vostè la recordarà, 12 d'octubre, per part d'un col·lectiu que m'estalvio de qualificar, però vostè i jo coneixem prou bé, i tindrem ocasió de parlar-ne el divendres a la Comissió de Matèries Reservades, que volia passar per dintre els carrers de Sants, ho varen prohibir. I això gestionar també, miri, ho varen prohibir, vostès que a vegades prohibeixen la paraula prohibir, aquesta manifestació per aquest indret, i davant la instància judicial això va ser entès i va ser avalada aquesta posició per part del Departament. Per tant, hi ha tota aquesta gestió prèvia, hi ha una gestió durant la manifestació, accentuant cada vegada més les eines, que no són les úniques ni ens ho resoldran tot, de la mediació, també durant la mateixa curs de la manifestació, per poder interlocutar amb la gestió de la mateixa, i en aquest sentit algunes experiències han estat positives, d'altres no han reeixit, i encara no hem resolt, i aquest és un dèficit que jo he reconegut des d'aquesta tribuna més d'una i més de dues vegades, encara no hem estat capaços de resoldre la infiltració de grups expressament violents, de grups moltes vegades professionals de la violència, del desordre públic, que s'enquisten al si de manifestacions. Aquest és el nostre gran repte. No és tan fàcil com pugui semblar entrar a aïllar aquests grups. I per fer això cal, ja hi vaig a l'altra derivada, cal l'ús, evidentment, de la força, que no de la violència policial, de la força policial, sempre en resposta al que és la violència d'alguns grups absolutament indesitjables que crec que cap dels grups d'aquesta cambra d'una o altra manera pot emparar. Aquest és una mica l'horitzó, el que fem en relació a la gestió del que és l'ordre públic, que és molt més que la gestió del desordre públic en aquest sentit, i que ens obliga, ens exigeix de complir quina és la nostra encomana, que és respectar, preservar, emparar aquest dret a la manifestació com a dret fonamental que és, però també que aquest es conciliï amb la resta de drets de la resta de ciutadans. I aquesta frontera es corregeix, s'empara, es protegeix, fent aquest ús proporcional, aquest ús amb oportunitat i amb congruència de la força si s'escau i quan s'escau, que són, també ho vull subratllar, d'aquestes 10.600 i tantes manifestacions l'any 2013, aquest ús va ser absolutament anecdòtic, rellevant, perquè quan s'utilitza la força és evident que és vistós, per raons òbvies, i genera controvèrsia i judicis des de totes les perspectives, i això és una societat democràtica, però anecdòtic pel que fa a la quantitat.
em treguin les paraules de context. Rellevant és important pel que fa al contingut, perquè qualsevol acte d'ús de la força l'hem de fer acuradament, però en qualsevol cas és una excepció dins el que és la regla de les manifestacions. Em demanava també, i quedarà temps en el segon torn, la posició respecte a la llei de seguretat ciutadana. Només apuntar-li 3 qüestions. Nosaltres sí que creiem, parlo ara com a govern, com a govern de la Generalitat, sí que creiem que cal una actualització de l'actual llei de seguretat ciutadana, que és de l'any 1992, després li explicitaré per quines raons. Segona reflexió, aquest que tenim damunt la taula no és el projecte de llei que hagués fet el govern de la Generalitat de Catalunya, aquest no és el nostre projecte de llei, però tercera reflexió, com que creiem que cal una llei i que aquesta no és la que hauríem fet nosaltres, intentarem, a risc fins i tot de fracassar, de transformar-lo, de canviar-lo, i si després tinc una mica més de temps li explicitaré en quins aspectes creiem que s'ha de modificar i molt aquest projecte de llei de seguretat ciutadana. Gràcies, senyora presidenta. Té la paraula per la rèplica la senyora Isabel Vallet. Bé, manifestar la meva també sorpresa després que a vostè se'ls sorprengui que es parli de la gestió de la pobresa en el marc de l'ordre públic i de la repressió, quan en el ple de pobresa, entre altres coses, es va aprovar una resolució, un punt, una proposta que instava la derogació de les ordenances de civisme de les ciutats perquè, entre altres coses, castigaven fets com la pobresa. Per tant, també sorpreses de que a vostè li hagi causat tanta sorpresa considerat que aquesta tesi, la tesi de que a menor estat social, major estat penal, és una tesi totalment generalitzada que s'estudia a totes les universitats i que no és una cosa, diríem, tampoc massa minoritària ni rebuscada. D'altra banda, bé, la resposta és una resposta estàndard, diguéssim, em sembla perfecta. Ja sabem el seu posicionament sobre la llei de seguretat ciutadana espanyola, doncs el celebrem però amb escepticisme, ja veurem finalment què acabem fent, què acabem votant, i ara li faré 4 preguntes concretes. Una ja li l'he fet abans, igual no m'he explicat bé, intentaré explicar-me bé ara, i algunes altres més. La primera és sobre aquells fets que li he comentat, fets que passen al 2011, en el qual després d'una manifestació antifeixista s'encapsula i s'identifica 150 persones, 114 d'elles reben multes, una de les persones que rep una multa la recorre i el jutjat contenciós administratiu dicta sentència dient que aquesta forma de practicar identificacions i multes de manera aleatòria i sense identificar culpables i vés a saber de quin delicte o sanció, doncs que no era una manera de procedir. Tant és així que els condemnen a que retornin les costes i, per tant, jo abans li deia què farà el seu departament, depurarà responsabilitats en aquest cas, retirarà les altres multes que queden, 113 per a ser exactes, i 3 preguntes més li feia abans. Ja li he dit que no era el moment de parlar ara de la divisió d'informació, però voldria saber quina opinió té i quina responsabilitat té també sobre la filtració ideològica a un diari al gener de 2011 sobre 417 manifestants, sense antecedents policials, que havien acudit a una manifestació en contra de la reforma de les pensions. Vull dir, si vostè s'està referint als grups violents com així en general i una cosa tan dispersa que els permet fer actuacions com aquesta, filtrar la ideologia de 400 persones que acudeixen a una manifestació. També s'hi confirma o desmenteix el dispositiu de control quotidià de la Casa de la Muntanya. És del Departament d'Interior o no aquell dispositiu? Quina responsabilitat hi tenen en aquell dispositiu i per què es controla la vida de la Casa de la Muntanya? Voldríem saber si realment té tant d'interès. L'altra pregunta que li faré, i amb això ja van 4, és quina és l'opinió que li mereix la vigilància al casal independentista del districte de l'Eixample d'aquí de Barcelona, a la Cruïlla, on s'han donat ordres, diguéssim, de fer seguiment de caire polític. Quina responsabilitat hi té, qui ha donat aquesta ordre, a què es deu aquesta investigació d'entrades i sortides dels casals de l'esquerra independentista i si tenen tantíssim interès. Bàsicament per a no caure en el fet que allò de la llei Mordassa, allò de la llei que restringeix la llibertat de manifestació, allò és espanyol i nosaltres ens situem en una tessitura
d'un altre paradigma en el qual som més garantistes i intentem respectar els drets. Si intentem respectar els drets, el primer que s'ha de fer és donar explicacions sobre aquests 4 casos, actuar d'ofici en aquests 4 casos, depurar responsabilitats en aquests 4 casos i, sobretot, instruir-se una mica sobre per què les polítiques o no polítiques respecte als drets socials estan íntimament relacionades amb l'augment de la repressió o no per a la preservació de l'ordre neoliberal. Com he dit, no és una cosa meva, no és una cosa de la CUP, és una cosa de la doctrina criminològica de fa uns quants anys. Per la rèplica té la paraula l'honorable senyor Ramon Espadaler. Moltes gràcies, senyora presidenta. Senyora diputada, intentaré donar respostes a les preguntes concretes que vostè m'ha fet en relació a les multes i a les sentències. El que fa el Departament d'Interior, el que fa el Govern de la Generalitat és acatar les sentències com pertoca. Són recorregudes i creiem que s'han de recórrer i així ho hem fet en casos concrets i així ho continuarem fent. De la mateixa manera que vostès n'han recorregut de sentències que en primera instància no els donaven la raó en absolut i després en altres instàncies l'han tingut. Per tant, ni més ni menys, nosaltres acatarem la sentència i en el benentès que aquesta sigui recurrible, si no compartim els criteris que condueixen o sobretot el sentit mateix de la sentència, doncs sempre actuem de la mateixa manera, que és fent ús d'allò que afortunadament tant l'expressió de govern com el conjunt de ciutadania té el seu abast, que és de les eines que en dona l'estat del benestar. Per tant, aquesta és la qüestió que farem ni més ni menys. Vostè em preguntava que si es fan uns seguiments i si es fa en el cas de la Cruïlla. Escolti, nosaltres no fem cregui-s'ho i entengui, no fem un seguiment polític, no hi ha instruccions polítiques com vostè ha manifestat amb aquesta literalitat, a mi he posat cometes. Fem seguiment polític en el cas de la Cruïlla o en el cas d'un altre que ha esmentat d'un altre centre. Escolti, no hi ha tals instruccions, no hi són ni seran. Cosa diferent és que algunes vegades se segueixen alguns fets delictius i algunes vegades condueixen en determinats llocs. Ara, no confonguem les coses, I podria esmentar aquests o en alguns altres casos que alguns seguiments policials han detectat en determinats entorns, i ara no parlo d'aquests 2 concrets que vostè ha esmentat, en determinats àmbits persones que han estat posades en mans de la justícia i que aquesta és una instrucció, per un costat, ordenada i tutelada, com no pot ser d'altra manera, per la pròpia institució judicial, per la judicatura, i segona, que en alguns d'aquests casos els procediments judicials han demostrat que tan desencaminat no hi anava la policia. Però el que no hi ha és una instrucció política de fer seguiment ni de vigilar en funció de quina sigui la ideologia, el pensar, els criteris de les persones que s'associen a l'entorn d'aquests centres que vostè ha esmentat o de qualsevol altre. Per tant, en aquest sentit, aquest no és el criteri, ho voldria deixar meridianament clar, perquè mai ha estat donada al Departament d'Interior cap mena d'instrucció política de fer aquest tipus de vigilàncies que vostè esmenta, i sí, algunes vegades ha coincidit, i d'això no ens n'hem amagat, i a més ho hem posat en coneixement de la judicatura, que algunes vegades ha requerit vigilàncies de persones concretes per delictes concrets, que no per qüestions de caràcter ideològic, per delictes concrets, s'ha escaigut que estaven a l'entorn d'aquests centres. I permetin-me els pocs segons que em queden, 1 minut i escaig, per aprofundir un xic més en relació a la llei, el que li esmentava, el projecte de llei de seguretat ciutadana. Per reafirmar el que li he dit en el primer torn, nosaltres, com a govern de Convergència i Unió en el seu dia, vam manifestar la necessitat d'adaptar la llei que data del 1992. Aleshores no existien ni els telèfons mòbils. Miri si han canviat les coses i miri si cal canviar-ne algunes de les coses. Nosaltres vam estar en radical desacord, i jo recordo haver-ho dit des d'aquesta tribuna i des dels passadissos d'aquesta mateixa cambra i en d'altres àmbits, en radical desacord amb el primer text que es va posar sobre la taula, i recordo vaig tenir una resposta molt irada per part del ministre de l'Interior. Va dir una cosa semblant a que no estranya que a Catalunya passi el que passi perquè aquest conseller no coneix, i tot allò que vam assenyalar com a vulneració de qüestions de drets fonamentals recollits a la Constitució espanyola, tot allò ha estat tret de la llei.
S'ha tret suficient? Queden coses per treure? És evident que nosaltres creiem que encara cal perfectir. Bàsicament en dos grans àmbits. L'àmbit competencial. Aquesta llei no clarifica prou que nosaltres, govern de la Generalitat de Catalunya, com a titulars que som de les qüestions de seguretat ciutadana i com a cos policial propi que tenim, no quedem ben reflectits, per tant, tot l'àmbit competencial, i després en quant a continguts hi faríem algunes esmenes en relació a qüestions que hi trobem a faltar en aquesta llei i que l'haurien de millorar molt, com per exemple la substitució, quan estem parlant de menors, d'algunes penes per treballs a la comunitat o altres tipus que ajuden més a la reinserció que no pas la pura sanció administrativa. Aquest seria un aspecte i en trobaríem molts més. Em queden 8 segons, per tant no li puc fer més la relació. Aquesta no és la llei que nosaltres hauríem fet, sí que creiem que cal una llei i per tant estem disposats, insisteixo, a risc de no sortir-nos-en, a intentar modificar aquesta llei perquè ens reconegui les competències que tenim perquè les puguem exercir responsablement, perquè garanteixi al 100% allò que són drets fonamentals de les persones, però també, i no ho perdi de vista, almenys jo sí que no ho puc perdre de vista ni ho perdré de vista, perquè calen eines jurídiques al servei de la policia, no pas per reprimir la pobresa, com vostè insinuava o explícitament deia en la primera part de la seva intervenció, sí per reprimir les conductes, en aquest cas, delictives. Gràcies, senyora presidenta.